s'atura el Garraf el mes de març en 5 dels 6 municipis de la comarca. Són ara un centenar més les persones que estan registrades al Servei d'Ocupació de Catalunya sense feina respecte al febrer. D'aquesta manera, el Garraf suma 2 mesos consecutius de pujada de l'atur. De totes maneres, l'atur interanual d'aquest mes de març és millor en comparació amb el de fa un any, 2.500 persones menys aturades. A Catalunya, l'atur baixa mínimament i les dades indiquen com la darrera reforma laboral està portant més contractes indefinits que representen ja el 37% del total dels signats al mes de març. Què tal com estan dades econòmiques referents a l'atur en un context també complex a nivell polític mundial i que acaba repercutint també en aquesta ocupació? Analitzem de seguida les dades de l'atur en un dilluns, on entre moltes altres qüestions també ens fixarem en unes importants i reclamades obres que començaran en breu a Sitges. S'hi aixecarà el paviment del Passeig de la Ribera per incorporar un tub d'aigües residuals que actualment passa per sota la sorra de les platges. Amb aquest canvi de localització del tub es vol evitar que l'onatge el pugui malmetre i acabi generant un possible abocament d'aigües residuals a la platja. Les obres, que eren urgents des de feia dècades, haurien de començar abans de l'estiu. Duraran 8 mesos a l'estiu, però els treballs s'aturaran per no comprometre la temporada turística. I l'inusual episodi de nevades d'aquest cap de setmana ens deixava ahir aquesta imatge al massís del Garraf, a una cota d'uns 500 metres. Una precipitació que ja descarregava des de la matinada sobre el mar i que ens va permetre veure aquesta imatge molt infreqüent d'una petita nevada a la mateixa costa i al mes d'abril, una neu primavera davant del mar. Protecció Civil ha desactivat aquest matí l'alerta del Pla Especial d'Emergències per Nevades a Catalunya, un cop resoltes les incidències que ha provocat la nevada a la Catalunya central i al Pirineu. I els bordegassos de Vilanova descarreguen el 3 de 7, el 4 de 6 i el 5 de 6, també el Pilar de 5, a la primera actuació destacada de l'any, a la Geltrú. Diumenge tenen cita al Vendrell, en el que ha de ser la temporada de la represa de l'activitat castellera després de 2 anys de pandèmia. També aquest mateix cap de setmana hi hem de destacar l'actuació dels castellers del Foix de Cubelles, que han descarregat el primer castell de 6 de la seva història. Va ser ahir a la Diada de la Primavera de Santa Coloma de Gramenet, amb aquest 3 de 6 que descarregàvem, com deien, els cubellencs. I els Falcons de Vilanova recuperen aquest 2022 també la seva activitat després d'aquests 2 anys d'aturada i coincidint també amb el seu 50è aniversari. La colla ha reprès els assajos amb noves incorporacions, també de canalla, i amb l'objectiu de preparar figures com ara la Pira d'11 o el Cabdill de 9x10. Entre les actuacions d'estrena s'hi compta la de la Diada de Sant Jordi a la mateixa capital del Garraf. I Sant Pere de Ribes serà seu del tercer concurs d'enceses de Catalunya el 14 de maig, amb la participació de 14 colles de diables del país. La plaça de l'Església de Ribes acollirà les millors exhibicions de foc en una primera ronda amb pirotècnia sorpresa que facilitarà l'organització i una segona preparada per a cada colla prèviament. La Federació de Diables i Dimonis de Catalunya, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i el Vall de Diables de Ribes, colla jove, com a colla anfitriona, han donat el tret de sortir d'aquesta cita desvetllant el cartell i el format d'aquesta tercera edició. I segona edició aquest cap de setmana a Sitges, Vila del Llibre, dues jornades que han servit per mostrar les novetats literàries de la quarantena d'editorials independents que s'han aplegat al municipi, tot just a les portes de la Diada de Sant Jordi. Ara ho dèiem, el nombre d'aturats ha crescut durant el mes de març a la comarca del Garraf. Al conjunt de Catalunya, en canvi, la dada ha estat lleugerament positiva. Els responsables polítics consideren que el mercat laboral està aguantant les conseqüències de l'increment del preu de l'energia. En 5 dels 6 municipis del Garraf, la llista d'aturats ha augmentat respecte a les dades del mes passat, on ja es va obtenir una xifra negativa. D'aquesta forma, la comarca ha enllaçat 2 mesos consecutius en dades negatives. Aquest mes de març, la xifra ha estat de 105 persones més aturades.
Per municipis, l'únic amb tendència a reduir la llista ha estat Olivella. Destaquen els 19 llocs de treball perduts a Cubelles durant aquest mes. Vilanova amb 51, Sant Pere de Ribes amb 21 i Sitges amb 13 persones més inscrites a la llista de l'atur. A Canyelles el nombre d'aturats també ha augmentat en 5 persones més. De totes formes, si comparem la dada respecte al mateix mes de l'any passat, la dada interanual ens deixa que hi ha 2.577 persones menys aturades. En línies generals, l'atur ha baixat molt lleugerament a tot Catalunya. De fet, tan sols 174 persones. Una de les dades que s'extreuen del mes de març és que Catalunya manté la dinàmica positiva pel que fa a l'atur, tot i l'impacte negatiu de l'augment del preu de l'energia i dels efectes directes de la guerra d'Ucraïna. Malgrat el preu de l'energia, malgrat el conflicte bèl·lic que està vivint Europa amb Ucrània, malgrat la manca de subministraments que això suposa i malgrat també els índexs d'inflació, considerem que el mercat de treball està resistint i es manté la tendència positiva dels darrers mesos. Una altra conclusió del mes de març és que la darrera reforma laboral està portant més contractes indefinits en el mercat laboral i ja representen el 37% del total signats durant el mes de març. Podem dir que la contractació o la tipologia de contractació indefinida respecte als mateixos períodes d'anys anteriors està amb unes xifres que podem assegurar que sobrepassen la sèrie històrica, per tant, iniciada el 1998. Per tant, podríem començar a interpretar que la consolidació de la recent reforma laboral del 28 de desembre de l'any passat comença a tenir els seus efectes pel que fa a les tipologies de contractació. Respecte als treballadors que encara estan inclosos en expedients de regulació temporal d'ocupació, la xifra de tot Catalunya se situa en 21.288 persones. Tot plegat en un context econòmic amb algunes incerteses i amb augments de preus generalitzats. També en el cas del cost de l'energia, que penalitza l'activitat empresarial i també els particulars. Aquest cap de setmana han estat molts els conductors que han passat per les gasolineres de la comarca després que divendres entressin en vigor els descomptes que el govern central aplica sobre el preu de la benzina. Ara bé, de moment, el total del descompte l'han d'avançar les mateixes gasolineres, el que ha creat malestar i incertesa en algunes d'elles. El descompte és de 20 cèntims per litre, dels quals 15 els aporta el govern central i els altres 5 les gasolineres. De moment, però, són les benzineres les que han d'aplicar el 100% del descompte i esperar que després el govern central els retorni la part de l'import que els correspon. La manera com s'ha gestionat l'aplicació d'aquests descomptes no agrada a moltes gasolineres, sobretot les que tenen un caràcter més familiar i que no depenen directament de les grans companyies. Per a elles, avançar aquests diners els pot suposar un greu problema per gestionar el dia a dia i garantir la seva viabilitat. També s'exclamen de la complexitat que asseguren té el sistema que s'ha establert perquè se'ls retorni els diners que han avançat, un model que asseguren agreuja la seva situació amb l'augment de la demanda que s'ha donat aquests dies. Ens veiem com a la financera o el banc de l'Estat, per així dir-ho, perquè ens estan obligant a assumir nosaltres un cost que ells haurien d'assumir. Tot i aquesta incertesa de saber si cobrarem, no cobrarem, de quina manera, de quina altra, hem hagut de preveure que hi haurà una sobrevenda, per així dir-ho, i per poder donar un servei, perquè hi ha moltes estacions que avui, i jo crec que durant al llarg de les següents setmanes, veuran afectades i no podran ni tan sols obrir i donar un servei. I en les properes setmanes Sitges hauria de començar unes obres importants per modificar l'emplaçament actual de la canonada d'aigües residuals de la fragata. El tub passa per la sorra, molt a prop del mar, i ara es vol traslladar sota del paviment del passeig que s'haurà d'aixecar. Les obres costaran 1 milió d'euros, duraran uns 8 mesos i començaran abans de l'estiu. Sitges aixecarà el paviment del passeig de la Ribera per incorporar una canonada d'aigües residuals que actualment passa per sota la sorra de les platges sitgetanes. Amb aquest canvi de localització del tub es vol evitar que l'onatge del mar el pugui malmetre. D'aquesta manera s'evitaria un possible abocament d'aigües residuals a la platja a causa d'un temporal, com ja havia passat en alguna altra ocasió. El que més preocupa ara és la zona de la platja de l'Estanyol i de la Bassa Rodona. Segons l'Ajuntament sitgetà, aquest canvi és una necessitat històrica que feia més de 30 anys que es volia executar. Les obres haurien de començar abans de l'estiu, duraran 8 mesos i es faran en diverses fases. La primera part de les obres, que serà fer el tub nou,
El que farem és començar des d'aquí la fregata, o des de fa les dues coses alhora, a posar tot aquest tub nou, en aquest cas per aquesta zona on estem ara és per aquí, pel passeig, i més endavant pel passeig de terra, i al final de tot doncs, passa pel carrer. Per el tir del Calípolis, més o menys, passa pel carrer. I això es canvia tot aquest tub. No obstant això, l'Ajuntament de la Vila ha assegurat que les obres començaran aviat i que durant l'estiu els treballs de millora s'aturaran. D'aquesta manera, es vol evitar que la zona del passeig estigui aixecada durant els mesos forts de turisme. Passada la temporada, les obres es reprendran. El que sí que és veritat és que, com que és una zona que afecta molt a qualsevol tema que es faci Sitges, digue-li festes, digue-li visitants, digue-li que sigui, doncs hem de fer un calendari molt ajustat i molt ben fet perquè interrompeixi el menys possible. Les obres les executarà la Societat General d'Aigües de Barcelona i costaran 1 milió d'euros. I Ciutadans demana un canvi en les polítiques de seguretat a Vilanova i la Geltrú en entendre que aquest és un servei al que el govern fa anys que no està dedicant prou atenció. La formació planteja a nivell municipal algunes mesures que van en la línia del que planteja a nivell nacional. Mesures que aquest cap de setmana ha volgut acostar directament a la ciutadania de Vilanova. El mateix diputat i portaveu de Ciutadans al Parlament de Catalunya, Carlos Carrizosa, ha acompanyat els regidors i col·laboradors del partit a Vilanova per fer campanya de les seves propostes, com dotar de més recursos, la formació de la policia local i reforçar el treball conjunt amb Mossos d'Esquadra. També es demana l'elaboració d'un pla municipal contra l'ocupació. Per Ciutadans també és important una modificació del Codi Penal que endureixi les penes contra els delinqüents reincidents. Per al mateix Carlos Carrizosa, el govern de Vilanova hauria de dedicar més atenció a la seguretat local i a la vegada assegura haver detectat un malestar creixent de la ciutadania contra el govern d'Olga Arnau. Per això demana i confia en un canvi de govern a la ciutat. Estamos seguros de que este ayuntamiento que se sostiene por los pelos, con una mayoría por los pelos, va a cambiar en las próximas elecciones porque los vilanovins y las vilanovinas están profundamente descontentos de la limpieza de su ciudad y de la seguridad de la ciudad y de la iluminación de la ciudad, de la recogida de basuras que es desastrosa y que además ahora pretende cambiarse con una política de mucho más endeudamiento en un ayuntamiento que ya no puede soportar tanto endeudamiento. I Protecció Civil de la Generalitat ha desactivat aquest matí l'alerta del Pla Especial d'Emergències per Nevades a Catalunya, al Neucat, un cop finalitzat l'avís per neu del Servei Meteorològic i un cop resoltes les incidències que ha provocat la nevada. Unes nevades que van afectar ahir a la tarda i al vespre, especialment a les comarques del Berguedà, el Ripollès i l'Osona. Però al matí la nevada també va deixar-se veure en algunes comarques del litoral i el prelitoral de Barcelona, entre elles el Garraf. Una nevada que va ser especialment visible al massís del Garraf, on s'hi van anar apropant les cortines de precipitació que ja descarregaven des de la matinada sobre el mar i que ens van permetre veure aquesta imatge molt infreqüent d'una petita nevada a la mateixa costa i al mes d'abril. A Vilanova i Sitges la precipitació no va passar d'una lleugera aiguaneu, però a zones més elevades del Parc del Garraf, a l'entorn dels 550 metres i a zones properes, per exemple, a l'Observatori Astronòmic, la nevada es va intensificar durant una estona tot i que no va arribar a quallar. A mesura que avançava el matí, la cota de neu va anar pujant, però les primeres hores de la jornada d'aquest 3 d'abril ens regalaven aquesta imatge poc habitual d'una neu primavera davant el mar. Un abril encara fred que ens ha portat avui temperatures encara molt baixes a la nit i matinada. I parlem avui també del món casteller, que comença a moure el seu engranatge, i aquest cap de setmana, que deixem enrere, ja ens ha portat diferents actuacions que donen el tret de sortida més o menys oficial a aquesta temporada 2022, la que es vol que sigui la de la represa definitiva després de 2 anys de pandèmia que han fet pràcticament desaparèixer els castells de les places.
I una de les colles que han tornat a plaça aquest cap de setmana han estat els Bordegassos de Vilanova, en la que serà també la temporada de celebració dels seus 50 anys. I en aquesta prèvia de Sant Jordi, a la Geltrú, els vilanovins han despertat de la letargia hivernal, descarregant el 3 de 7, el 4 de 6 i el 5 de 6 per rematar aquesta primera actuació de la temporada amb un pilar de 5. Un retrobament amb les actuacions amb ganes i amb la vista posada ja a l'actuació de Sant Jordi a Vilanova el mateix 23 d'abril, la que sempre s'ha marcat al calendari de la colla dels Groc Terrós com la primera actuació destacada a casa. Abans tindran també una cita diumenge que ve en una nova diada prèvia al Vendrell. Aquest dissabte a la Geltrú els Bordegassos hi actuaven amb els Minyons de l'Arbós, que van completar un 3 i un 4 de 6 i un 3 de 6 amb el Pilar. Una actuació també compartida amb uns altres grocs, els castellers de Castelldefels, que hi van rubricar una actuació de 3 de 6 i 3 de 6 amb el Pilar i també dues torres de 6. Vale? Vinga, David, posem a la pinya. Els Bordegassos de Vilanova han tornat als assajos ara fa un mes per encarar la temporada castellera de la represa. Cal recuperar el nivell casteller després de 2 anys de pandèmia, que ha deixat les colles castelleres pràcticament sense sortides i amb algunes camises de baixa. Les colles se'n ressenteixen i s'han de buscar nous efectius. La canalla del Pom de Dalt, per exemple, ha crescut i cal formar-ne de nova. Ens està entrant canalla nova, ha entrat algun nen i nena nova. El que passa que ara el que volem és buscar més nens nous perquè els que ens feien castell fa 2 anys han crescut molt i ara hem de començar amb aquests nens, per això costarà més arrencar el tema de l'alça dels castells, però ara començarem a fer tallers a les escoles i potser fem algun assaig en alguna plaça algun dia obert perquè la gent vegi els assajos i a veure si trobem canalla nova. També interessa incorporar camises noves que puguin anar ocupant posicions al castell o a la pinya. Tot plegat fa que aquesta temporada l'objectiu dels Bordegassos sigui gaudir de fer castells, més que no pas marcar-se objectius concrets. O sigui, no ens marquem objectius castellers perquè ara mateix, no, després de la pandèmia i després de tot, ha sigut bastant complicat. Jo crec que l'objectiu ha de ser poder gaudir dels castells i deixar la colla el màxim preparada per l'any vinent. La idea i lo interessant seria que comencés a entrar gent nova més adulta per poder-la anar assajant tant a posicions de pinya com de tronc i poder fer cantera, no? Buscar relleus. L'actuació de la Diada de Sant Jordi el 23 d'abril serà la propera cita important d'una temporada especial pels Bordegassos, la del seu 50è aniversari. I aquest que veuen és un moment molt important pel fet casteller al Garraf i pels castellers del Foix de Cubelles, que han descarregat el primer castell de 6 de la seva història. Va ser ahir, a la Diada de la Primavera a Santa Coloma de Gramenet, després que la coordinadora de colles castelleres els hagi reconegut ja oficialment com a colla en formació. La quarta i més jove colla castellera del Garraf descarregava així aquest 3 de 6, una bona estrena per la que ha de ser la temporada de la seva gran arrencada després que la pandèmia posés al fre aquest projecte casteller que vol consolidar-se. És la primera passa important per aconseguir el següent objectiu, una actuació castellera completa amb 3 castells de 6. Per endavant queda tota una temporada amb diverses actuacions ja planificades dins el circuit casteller. I qui encetarà temporada a plaça d'aquí a una setmana són també els Falcons de Vilanova, que van aturar la seva activitat per la pandèmia, però que van recuperar assajos ara fa uns mesos. La colla que enguany celebra com els Bordegassos els seus primers 50 anys d'història no s'ha plantejat uns objectius determinats de cara a aquest 2022, però afirmen treballar per aconseguir com a mínim les figures que ja tenien consolidades abans de la irrupció de la Covid. Aquest 2022 serà l'any de la recuperació de la normalitat pels Falcons de Vilanova després de 2 anys d'aturada per la pandèmia i coincidint amb el seu 50è aniversari. La colla va poder reprendre els assajos ara fa uns mesos adaptant-los a les restriccions vigents a cada moment, amb la voluntat de preparar figures com ara la Pira d'11 o el Capdil de 9x10. Per aquesta temporada no es marquen, de moment, però, cap objectiu definit. De moment anem a gaudir de l'any, no hi ha cap objectiu. L'objectiu és que tothom estigui content, que recuperar les figures que fèiem abans de la pandèmia, que ha sigut una aturada important per Falcons, 2 anys sense fer res,
i sobretot és anar a gaudir. Està sent una temporada amb un inici molt fort de gent. La gent està molt engrescada, tenim molta gent a assaig ara mateix, molta canalla petita, que això és una gran sort després de la pandèmia, i molta gent nova. Està entrant cada dia una o dues persones per assaig, que això és molt important perquè ens agrada créixer. Els Falcons estrenaran temporada el 17 d'abril a Malla com a colla convidada per la festa de Pasqua i per la Diada de Sant Jordi a la plaça de la Vila de Vilanova. Per donar-se a conèixer, han volgut acostar la seva activitat a les escoles de la capital del Garraf, que han participat d'un concurs de dibuix per commemorar els seus 50 anys. L'ha guanyat l'Escola Bolarany amb un collage que serà la imatge de la celebració de les 5 dècades de la colla i que s'adaptarà per poder pintar-ne un mural a la plaça de Calganeta. I encara en l'àmbit de la cultura popular ja s'ha donat el tret de sortida al tercer concurs d'enceses de Catalunya, que després de 2 anys d'aturada per la pandèmia es reprèn i ho fa a Maturà de Sant Pere de Ribes. El municipi i el Ball de Diables de Ribes, Colla Jove com a anfitrions, acullen aquesta cita que reunirà 14 colles de diables del país el mes que ve. Del Garraf, a banda del Ball de Diables de Ribes, Colla Jove, que no participa al concurs, hi actuaran el Ball de Diables de Sitges, Colla Jove, les Diablesses de la Geltrú i també els Dimonis d'Olivella. És una de les enceses simbòliques amb representants de les 14 colles de diables que participaran al tercer concurs d'enceses de Catalunya i que es desenvoluparà en aquesta edició a la plaça de l'Església de Ribes el 14 de maig. Després de 2 ajornaments per la pandèmia, enguany ja s'ha donat el tret de sortida a aquesta cita que organitzen la Federació de Diables i Dimonis de Catalunya, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i el Ball de Diables de Ribes, Colla Jove, com a colla anfitriona. Serà la primera gran trobada, diuen, del món del foc després d'aquests darrers 2 anys de restriccions per la pandèmia. Un gran comentari de moltes colles és que noten que els hi costa arrencar, que les colles estan refredades, i per aquesta raó aquest concurs es fa aquesta il·lusió, perquè entenem que serà, a part d'un gran concurs, naturalment, com un inici o un dels inicis de la recuperació d'una certa normalitat. El 14 de maig, al concurs d'enceses de Catalunya, s'hi contemplen a Ribes 2 enceses de les colles participants. Una primera ronda amb pirotècnia sorpresa a partir d'un sorteig de material amb el qual la colla s'haurà d'adaptar, i una segona ronda amb una encesa de lluïment que la colla portarà preparada. La candidatura de Ribes s'ha imposat a la de Sant Sadurní. Sí que vam detectar una capacitat organitzativa de la gent de Ribes per desenvolupar de la millor manera possible i amb tots els ànims i voluntats el concurs. El fet d'escollir una plaça que és el centre neuràlgic de la població, que és on es desenvolupen els actes de foc, i que sigui el mateix per un concurs, doncs, per tant, és un element que ho vincula molt bé i, per tant, també és un element de valoració. A banda del concurs d'enceses pròviament, que començarà a les 9 de la nit després d'una timbalada, s'han programat activitats complementàries pel 14 de maig, com la representació de l'acte sacramental del Ball de Diables de Ribes, Colla Jove, al migdia, o a la nit els concerts de Miquel del Roig i Portobello. I acabem el món literari perquè aquest cap de setmana Sitges ha viscut la segona edició del certamen Vila del Llibre, un cap de setmana que ha servit per mostrar les novetats literàries de la quarantena d'editorials independents que s'han aplegat al municipi tot just a les portes de Sant Jordi. A més, els petits editors d'aquestes fires els aporten molta visibilitat. Ser un editorial independent, asseguren, és difícil, perquè el mercat és de les grans empreses. Per això, moltes d'aquestes petites editorials s'han de centrar en editar els buits literaris que deixen les grans corporacions, com la narrativa curta, la poesia o els llibres d'assaig. És difícil, és apassionant, perquè, clar, edites els llibres que t'agraden, els pots editar molt bé, no penses en el mercat ni en altres, ni tens uns condicionaments econòmics que et marquin des de dalt, però en realitat doncs, també estem condicionats en moltes coses. Però és apassionant. Això suposa també tenir nínxols d'audiència molt concrets. Lectors fidels que estan pendents de les novetats literàries, com en el cas, per exemple, dels llibres de viatges. Tenim uns lectors que són molt fidels i que, doncs, la veritat és que llegeixen molts llibres de literatura de viatges, que és la secció més important, però també de muntanya, d'escalada, i en temes
de poesia, i és cert, anem a un nínxol molt, molt concret, però és important, no? I quan t'estimes els llibres de viatge, doncs és important que hi hagi aquesta literatura en català, no? I que la gent la pugui gaudir en el nostre idioma. Per les petites editorials, les fires del llibre, com la que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Sitges, els aporta molta visibilitat. De fet, diuen que en alguns casos els suposa el 50% de les vendes. A més, els permet donar-se a conèixer entre el públic potencial de les fires del llibre i entre els curiosos que s'hagin apropat, en aquest cas, fins al passeig marítim de la vila. Una de les activitats, doncs, que hem repassat d'aquest cap de setmana al Garraf. Ho deixem aquí. Avui dilluns de seguida arriben els nostres companys d'esports fent el repàs de la jornada d'hoquei patins i la primera catalana de futbol. El club de futbol Vilanova va tornar a guanyar a casa i encadena 8 victòries seguides a l'Alumnes Obrers. Això sí, va haver de patir de valent contra un Catllà que lluita per la permanència i que es va avançar en els primers minuts. Després, el Vilanova va ser capaç de capgirar el desavantatge i ja a la segona meitat de posar-se 3-2. A més, els Dagos i Sabel van tenir la fortuna de veure com el Catllà fallava un penal en els últims minuts del partit. Així que patint, però els vilanovins segueixen intractables a casa i, per tant, enganxats a la zona alta de la taula classificatòria. Nosaltres ho deixem aquí, tanquem edició. Com cada dia, els esperem demà per seguir repassant l'actualitat a Canal Bloc. Que vagi molt bé.